Bé, molt bon dia. Hola, molt bon dia a totes i a tots. Iniciem la primera taula que porta per nom Diàlegs des de l'autoorganització. Jo soc Jeffrey Ramos, membre de l'Ocell de Foc, de Reus Refugi, psicòleg, terapeuta familiar, i és un plaer avui moderar durant aquest matí aquesta primera taula. Començant per la meva esquerra ens acompanya Maria Arana Herrera, de Federació Veus, des d'on apleguen el teixit associatiu d'entitats creades i dirigides per persones amb experiència pròpia en salut mental, des d'on uneixen les seves forces per defendre els seus drets i per influir en les polítiques públiques, entre altres coses que ens explicarà més endavant. Després tenim a la Laura Orcajo, de l'Associació Catalana de Prevenció del Suïcidi, que tenen per objectiu reduir la mortalitat per suïcidi a través de la conscienciació social i l'acompanyament de l'entorn. Són un col·lectiu de professionals i voluntaris que han viscut la conducta suïcida en primera persona i que ofereixen la seva experiència com a eina de transformació social. Seguint per l'esquerra l'Alberto del Val, d'Arrimando el Hombre i Àngel Brau. Arrimando el Hombre és un espai per homes gais, bi, trans, queer que han viscut una agressió sexual per part d'altres homes. Ofereixen espais individuals i grupals i aquests últims es concreten en grups d'ajuda mútua. Àngel Glau, d'altra banda, és una entitat sense ànim de lucre que vol prevenir de l'abús sexual infantil des de l'arrel, on ofereixen atenció a víctimes i potencials victimaris. Organitzen grups de paraula, un espai que permet l'assistència i la trobada entre les víctimes, els pedòfils, que així ho desitgin, i on prima la llibertat d'expressió i l'intercanvi constructiu. I al darrer, a la meva esquerra, Nedim Hajihasanovic, que és de l'Associació Sociocultural Nicòsia, que és un dispositiu, un col·lectiu i una associació formada per persones amb i sense itineraris medicalitzats de sofriment, on hi podem trobar artistes, economistes, filòlegs, escritores, poetes, dietòlogues, professionals del dubte, psicòlegs, educadores, antropòlogues, etc. Des d'aquí ells es reivindiquen des d'un paper de lluita social en la qual volen evitar formes exclusives identitàries o forçades per obrir-se a la pluralitat necessària des d'un coneixement més complex. Bé, bon dia. Bon dia. Aleshores, des d'aquesta primera taula, la primera qüestió que volíem plantejar i tenint d'alguna manera encara fresc el material d'aquesta primera presentació, d'aquesta primera ponència, és des de les vostres organitzacions quines violències, des de les més visibles o les més invisibles, amb quines violències us esteu trobant? I pot començar qui vulgui. Jo d'alguna manera ja aniré intentant repartir la paraula si veig que algú s'accedeix. Endavant. Començo jo. Doncs, si voleu, ja començo jo. La veritat que pensava parlar d'un altre tema, però parlarem a través del que ens ha passat ara fa molt poquet, de fet, el dia d'ahir. El tema és que hi ha una violència estructural cap a les entitats i les associacions del sistema, de com funciona el sistema i com treballem a través de les subvencions. Això és impressionant i ens dificulta moltíssim la feina. Hem de dedicar un sobreesforç tant econòmic com personal a aquests recursos que es podrien destinar a una tasca social. No entrarem en que, evidentment, hi ha d'haver un sistema que reguli i supervisi, que les coses es facin bé, però no ja s'ha dedicat carinyo a aquest sistema perquè sigui favorable i no sigui violència. Però anem més enllà. I a les entitats petites, explicaré una mica el que ha passat. Nosaltres vam començar la primera subvenció, després de tota la dificultat i el que suposa, ho vam fer com vam poder. Hi va haver un 0,7% que no vam justificar, no perquè no l'haguéssim dedicat perquè l'havíem dedicat, sinó perquè se'ns va passar. I ens van demanar una reclamació que la vam adjuntar. Però es veu que no la vam adjuntar pels canals que tocava, és a dir, els mails no eren exactament o la manera com era el procediment. 3 anys després ens reclamen la subvenció íntegra, que era l'única ajuda que teníem, quan el servei, que aquest és un altre gran meló, serveis, perquè al final ens demanen serveis. Però el servei està ofert, hem pagat professionals, hem pagat estructura, hem fet tot.
Això la despesa està feta i ens ho demanen en caràcter retroactiu 3 anys després perquè no va estar justificat aquesta licitació pels medis que tocava. A més, és que no estava ben plantejat i van fer una altra licitació per demanar-s'ho. Això significa, per una entitat com la nostra, que la viabilitat està en punt mort, és a dir, perquè demanem 2 subvencions com a molt. I això, tu vas creixent poquet a poquet com pots, a través de les subvencions, i tots que estem aquí sabem com funciona, i després ve el Departament de Salut i la Generalitat i et demana aquests diners que ja has invertit i que no saps com continuaràs la teva activitat. Doncs em sembla una violència estructural cap al tercer sector, que ja fem tot el que podem i que al final és aprofitar-se de persones que ho hem viscut i que seguirem aquí al peu del canyó com sigui, perquè sabem que la nostra tasca és imprescindible. Però això cap professional en el sistema que dèiem de sanitari continuaria la seva tasca així. Per tant, això, avui estic entre trista i molt cabrejada, però ho havia de compartir perquè crec que totes aquí em podeu entendre. Doncs en la línia del que comentava la Laura, que estic absolutament d'acord amb tu, amb aquesta violència estructural cap a les entitats petites, no m'extendré, encara que ens passi el mateix, o sigui, podria explicar-vos casos d'aquest any mateix, vull dir, es fa molt difícil continuar, però volia aterrar-ho també en que aquesta violència estructural no només és cap a les entitats, i sobretot les petites, perquè les que tenen uns grans fons ho poden aguantar molt millor, i el fet d'haver d'avançar, perquè funcionen així les subvencions, ja ho sabeu, moltes de vosaltres, doncs, l'any anterior, sempre es rep a finals d'any, i llavors has d'avançar tot l'any. I si no tens gaires recursos, això és un drama. I a part de la inestabilitat, de que les subvencions siguin anuals, amb el que comporta de no poder garantir a la plantilla, que hi ha hagut un aprenentatge i uns vincles generats i tota una feinada que es pot perdre per aquests temes i que de fet es perd moltes vegades i una inestabilitat en el sector social tremenda. Però mira, no em volia allargar i m'he meto, saps? Però és que és veritat. Però volia aterrar-ho que amb aquestes violències estructurals també aterren, que també ens afecten a les persones directament, no? I està molt vinculat a la xerrada anterior de l'Antoni Talarn, en el sentit que què tenim com a violència estructural? Doncs totes aquestes precarietats laborals, l'accés a l'habitatge, per exemple, ja no només a la feina i feina de qualitat, que Déu-n'hi-do, i aquesta incertesa, perquè a vegades trobes una feina de qualitat, però mai sabem quan s'acabarà, si el despido, em surt en castellà, perdoneu, però l'acomiadament és absolutament barat, vull dir, no... Una feina indefinida no et garanteix una feina de per sempre com els hi passava als nostres pares. Quan dic els meus, potser no són els vostres, no? Jo tinc 43, els meus tenen 80, saps? Tenen 70 molts. A la nostra generació ja no hi ha aquesta certesa, però la dels nostres pares sí que hi era. Clar, pots fer un projecte de vida, un projecte de futur. Estem parlant d'això amb aquestes violències estructurals. Aquesta violència de no poder pensar el teu projecte de vida ni defensar-lo i sentir-te que no saps cap a on vas. Penso que això és fonamental amb aquesta mirada psicosocial i sobretot social on els temes de salut mental són més socials que no pas individuals com se'ns fa creure des de la mirada biologicista, biomèdica predominant i que es va afiançar durant els anys 90 i en anirem parlant, perquè en els anys 80 va haver-hi un moment d'apertura i de canvi social també gràcies al canvi amb el franquisme, i va haver-hi el procés de desmanicomialització i van haver-hi moltíssimes i moltíssims professionals que tenien una mirada molt més comunitària, tenien més suport i que no sempre ha sigut així, igual que no sempre hi ha hagut capitalisme i hem de tenir aquesta mirada més àmplia i més crítica per poder aportar alternatives que són reals. El que passa que tenim un món que no ens les fa veure com a reals. Ja no m'allargo més. Sí? Pues yo, sí que m'uno parlar en castellà perquè em comunico millor, ¿vale? Crec que estoy con vosotras igualmente con el tema institucional, sobre todo hablando de, vengo en representación a Arrimando el Hombre y a Àngel Blau. Sobre todo con Àngel Blau sí que es verdad que, los dos proyectos nacen desde el amor y somos todos personas voluntarias, es decir, que no recibimos ningún tipo de subvención ni apoyo económico, entonces pues
tenemos nuestros trabajos y con el tiempo que tenemos, pues, bueno, pues lo dedicamos a esto, ¿no? Y yo creo que sí que podría considerarse violencia en esta línea, ¿no? Institucional, en cuanto a que no se doten de recursos económicos que al final son importantes para poder llevar a cabo estos proyectos, ¿no? También me voy un poco a la ponencia anterior, ¿no? Cuando comentaban el tema de la prevención primaria, sobre todo y nuevamente en Anjalao. Sí que es verdad que yo creo que lo que hacemos sí que es una prevención primaria real, es decir, porque vamos a la raíz del abuso sexual infantil. Es una cuestión que yo sé que es compleja, que levanta muchas heridas, que cuesta de escuchar en muchos casos, pero sí que es verdad que es una prevención primaria, porque al final estamos atendiendo a personas que potencialmente pueden cometer una agresión sexual. Y esto sí que es verdad que desde ahí sí que, sí que podemos recibir violencia en ese sentido, ¿no? En críticas a que estemos haciendo este tipo de prevención más primaria, ¿no? Hablando de arrimando el hombre, la violencia que podemos recibir yo creo que va un poco en temas de homofobia, ¿no? Es decir, de hecho, hace unos meses pues, han salido diferentes casos de agresiones sexuales a hombres en saunas, en diferentes entornos, ¿no? Y lo que ha sucedido es, pues eso, los mensajes han sido homófobos y se han criminalizado las prácticas, es decir, da igual lo que haga la víctima porque la responsabilidad última es del agresor, independientemente del estilo de vida de la víctima, independientemente de nada. Es decir, al final el foco hay que ponerlo en el agresor y yo creo que desde esa parte también podemos recibir este tipo de violencia, ¿no? Sí. Hola, soy representante de Radio Nicosia. Supongo que más adelante ampliaremos un poco de la información sobre la misma. El profesor ha despertado en mí muchos pensamientos como buen pensador o paranoico o enfermo que soy, y me han surgido conceptos como comunidad, educación y las nuevas generaciones. Las nuevas generaciones, tanto de enfermeros como de psiquiatras, ya están comenzando a tener un poco más de visión respecto a la antigua escuela, ¿no? que trabaja el tema el sometimiento, la sumisión ante el diagnóstico, la medicalización, que ellos llaman adherencia ¿no? Y no deja de ser también un juicio a nuestras realidades y nuestros mundos particulares. A la juventud se le está, lo que comenté al profesor, ¿no? A la juventud se les está echando encima una responsabilidad muy grande, ¿no? Salvar el mundo, ¿no? O el planeta en sí, ¿no? Y el correr detrás de esa zanahoria ficticia del dinero, posición social, ¿no? Ser influencers, como dice el profesor, ¿no? Con escasa referencia intelectual, ¿no? En las redes sociales y tal, pero por suerte también hay grandes divulgadores jóvenes que también ofrecen información y orientación para poder ampliar los conocimientos, simplemente que hay que indagar un poco más, ¿no? No todo es TikToks de Carmín y uñas largas o ninis que hacen el mollete bread, ¿no? Para los que lo hayáis visto, porque fue bastante viral. También es cierto que estamos viviendo en una sociedad en la que en el slang comunicativo, cuando te preguntan si estás estudiando, ¿no? Tú dices, estoy haciendo la carrera de lo que sea. Y entonces, en una carrera hay un ganador, vale, sí, hay una plata y hay un cobre, pero ¿no sería más interesante trabajar todos juntos y, como decían en Fuente Ovejuna, ¿no? Hacer ese avance de aprender y no aprobar? Yo considero que es muy importante esa pequeña diferencia, igual que dormir y descansar no es lo mismo. De ahí que la importancia de las palabras que llegamos a utilizar, ¿no? Lo viral hoy en día está muy a la orden del día. Lamentablemente, tal como antes intenté replicar al profesor, el problema de lo viral es que nos quedamos con la imagen y no nos leemos ni el subtítulo ni la letra pequeña, ¿no? Y mucho menos ya el análisis de
el origen o la causa o la consecuencia de por qué ha sucedido algo así, ¿no? Y ahí yo pienso que los chinos nos han estado vendiendo el TikTok básicamente para idiotizar a la generación para que no tenga capacidad de concentración. O sea, porque la gente y la gente joven, y lo que le decía de los infantes y la enfermera, ¿no? Yo pienso que los niños son niños, no es que tenga un TDAH o algún diagnóstico, porque la ciencia intenta encorsetarlo todo, darle un significado a todo, dar, ¿no?, una etiqueta, ¿no? Entonces, lo que comentaba, el diagnóstico puede ser una herramienta útil para los profesionales de la salud en sí, no solo en salud mental. El diagnóstico puede ser positivo para la comunicación interna, pero el diagnóstico al paciente no le sirve de nada. En todo caso, va a empeorar su situación, ¿no? Porque Internet le va a ofrecer muchísimas visiones, pero mi psicosis y la psicosis del compañero no son las mismas. Sí que comparten el diagnóstico, pero yo a lo mejor hablo con ángeles y él a lo mejor habla con demonios. O sea, es otro o directamente hace cábala numerística maya y yo hago la cábala hebrea, ¿no? Sí, es cábala o es numerología, pero no tiene nada que ver una con la otra. Y ya como última cosa en el cual el profesor ha mencionado, está bien, yo me he movido bastante en diferentes ambientes, en mi proceso de intentar encontrarme antes de perderme en el diagnóstico. Yo intenté, pues eso, ¿no?, conocer un poco el mundo y averiguar de qué va. Y algunos podrían decir que estaba metido en grupos antisistema. Y me di cuenta que sí, estaba dentro de los antisistema, pero yo prefería llamarme alter sistema, porque algún sistema ha de haber. Y el sistema en el que vivimos ahora es tan caótico que organismos como los que podemos llegar a tener aquí, representativos, tienen una organización mucho más sistemática que el propio sistema. Entonces me gustaría animaros y daros una buena noticia, porque una vez que se identifica el problema, no perdáis tiempo en discutir el problema. Proponed. Y os voy a dar un ejemplo de cómo esa propuesta fue comprada por el sistema. Hace unos 10, 15 años, cuando nos movíamos con los zapatófonos y le quitábamos la batería, le quitábamos la tarjeta SIM y tal, ¿no?, cuando nos encontrábamos en cuevas raras, uno de los proyectos que circulaba era la comida kilómetro cero, ¿no?, que te venían las lechugas con los gusanitos y las hormigas ¿no?, y los tomates de Camparol de aquí cerca y tal. Y fijaos que hoy en día, en los grandes sistemas, incluso en los pequeños, ya tenemos kilómetro cero, comida ecológica. ¿Cuántos de vosotros compráis comida eco, kilómetro cero? Unos cuantos, ¿no? Pues ese proyecto fue alternativo y fue un proyecto que nació en ese antisistema o ese alter sistema. Entonces, ¿cómo lo traduzco a vuestra labor diaria en vuestras asociaciones y en vuestro trabajo? Si vosotros generáis un producto, sea un asistencial o de servicios y tal, si vosotros generáis un producto y aunque vaya en contra del sistema, pero el sistema lo va a comprar. También tenemos hoy en día los tratamientos de ingresos domiciliarios. No lo hacen por humanidad, lo hacen para reducir costes. Pero el servicio domiciliario tiene un servicio muy bueno. ¿Por qué? Porque tú estás ingresado en tu casa. Estás ingresado con tus cosas, con tu vaso, con tu pintura, con tu texto. Y te puedes defender tu realidad. En la planta blanca no hay espacio para poder defender tu realidad. Aparte del posible contagio de otros compañeros ingresados que están ahí, ¿no? Y entonces ya tu mundo al menos puedes defender un poco tu constructo. Y ese producto también lo ha comprado el sistema, ¿no? Porque aunque vaya en contra de los ingresos en planta, en ingresos en hospital, sirve también para reducir los costes.
Y es un trato mucho más humano porque estás en tu casa. No sé si aquí tenéis ya ese programa de ingresos domiciliarios, pero insisto, alter sistema, proponed, no discutáis el problema. Sí? A les terres A Reus? i Tarragona, de l'Ebre. Ho dic perquè no està igual d'implantat a tot el territori i jo sóc de Terrassa i l'assistència a domicili, o sigui, els ingressos a domicili són poc freqüents. O sigui que m'encantaria que realment el sistema ho agafés amb més ganes i aportés un pressupost major i es pogués implantar a tot el territori amb més força. Sí, cuando vean que los gastos son menores, porque me parece que la relación era 200 euros al día en comparación con 700 del hospital. Por eso quiero insistir, si vosotros queréis generar un proyecto, probablemente os lo tumben la primera vez, os lo tumben la segunda vez, pero aunque vaya en contra del sistema, si el proyecto es bueno y no tanto ayuda, sino genera, el sistema os lo va a comprar. O sea, que no perdáis la esperanza y seguir adelante. En relación a todo esto que estamos hablando ahora, yo creo que hemos entrado fuertes ahí. Quería preguntar, porque hay muchas ideas y conceptos relacionados con esto. Hemos hablado ahora de la violencia, de la burocracia, un poquito también de lo que serían las cuotas de poder. Entonces, desde vuestra experiencia, ¿qué vacíos está dejando el sistema actual que requieren de una intervención o de proyectos desde lo alternativo, desde lo desde el altermundismo, desde una mirada que no promueva tanto el diagnóstico tradicional, sino el diagnóstico, o no me gusta esa palabra, pero sí esta idea de que las personas puedan darle significado a su sufrimiento y que nadie les ponga el significado a su sufrimiento. Al final el diagnóstico tradicional es eso, ¿no? Yo tengo una idea de diagnóstico y tú tienes que entrar ahí. No es que tú puedas pensar que tienes. Eso es sumisión sistémica sí. Que te impone un diagnóstico. Dejas de ser Javier, dejas de ser David, María, Teresa, lo que es, como sea tu nombre, ¿no? Y de repente te conviertes en diagnóstico y primero el estigma del diagnóstico y después el autoestigma que genera la propia persona por su patología impuesta, ¿no? Por eso decía que el diagnóstico a nivel interno puede ser útil para que el auxiliar, el enfermero y el médico sepan un poco a nivel comunicativo cómo aproximarse, porque no es lo mismo hablar con un bipolar en su fase de manía o en su fase de conciencia. No es lo mismo hablar con un depresivo y tienes un vocabulario diferente, ¿no? Y también psicótico, bipolar, llámalo, ¿no? Todos estos diagnósticos que nos imponen y nos dejan nos hacen que dejemos de ser personas para convertirnos en algo impuesto desde fuera, ¿no? En los inicios de la psiquiatría moderna, ¿no? Con el austríaco aquel que solo veía sexo por todos lados, los diagnósticos eran idiota, estúpido, cretino, imbécil. Entonces digo, oh, no, es que... Y de repente apareció el DSM. Y ahora hay corrientes que dicen, no, es que también tenemos que borrar el DSM, ¿no? Pero es que ya lo hemos visto en la historia. Simplemente han cambiado el nombre. Sí. No, ¿sabes? Entonces no hay una necesidad de cambiar los nombres. Simplemente no entregárselos al paciente como si fuese su realidad, ¿no? Intentar reforzar las habilidades, recursos y intereses de los pacientes, si realmente queremos rescatar a los pacientes y a las personas, ¿no? De hecho, Nedim, mira, en la línea de lo que hablabas, hay psiquiatras de la Revolución Delirante, por ejemplo, no sé si los conocéis,
Laura Martín, López Andrade o, per exemple, també el Javier Colina, que expressen que el que s'hauria de fer és pactar el diagnòstic, o, evidentment, pactar el tractament, també, però això està com més entès que s'ha de pactar el tractament. Ja tenim se lo pasan por el forro. Se lo toman mejor, sí. No, se lo pasan por el forro. Ah, se lo pasan por el forro, imagínate, pues el mío lo acepta, pero... Te dicen que vas a negociar, que vas a participar y tal, y a las 2 semanas... Bueno, caso por caso. Yo al mío le dije, o me acompañas en mi proceso de desmedicalización o lo haré sin ti. También depende de cómo estés de empoderado y negocies al final. Entonces, bueno, yo le dije Cuidado, eso y me acompaña. No todas las personas a lo mejor son tan combativas, ¿no? Porque No, hay compañeros que están agradecidos al sistema y les ha ido muy bien. El que volia acabar d'explicar, si us plau. És un segon, intentaré ser concisa. És la crítica al diagnòstic de per se, perquè tu dius, pot ser útil per algunes persones, i per algunes persones el diagnòstic és com si els hi posessin una motxilla horrorosa de cronicitat i a altres no, a altres els hi senta superbé a nivell de dir, ara ja sé què em passa, ara em poso aquesta etiqueta, en part em desresponsabilitza en certa mesura d'alguns punts de la meva pròpia vida, però aquesta desresponsabilització és de doble filo, O sigui, per un costat, ja no tinc que buscar feina, tinc una pensió i delego aquesta part de decisió de la pròpia vida, perquè al final és decisió de la pròpia vida i poder, i per l'altra banda també et fa menys agent de la teva pròpia vida, o sigui... Si realment el problema és biològic, es resol a través de medicació i tu no tens res a fer per transitar aquesta situació i canviar-la o conviure-hi, ja està, adeu, molt bones. I d'això se'n responsabilitza la medicina, que després està vist, només cal veure'ns, a molts de nosaltres, com té molts efectes secundaris, es cronifica, la que portes més de 15 anys prenent-te la medicació és molt complicat, això ho diuen estudis, vull dir, no és que ho digui jo només. Doncs és molt complicat realment treure-te-la de sobre perquè el cos ja ha agafat una tolerància, al final són drogues, i ja t'han transformat el cervell, i la manera també de... Potser no t'has esforçat perquè pensaves que aquest era l'únic camí, i no t'has esforçat en viure la teva vida i interpretar-la d'una manera que et faci patir menys. I les neurones tenen uns camins i les maneres d'actuar que si tu sempre interpretes i vius una realitat d'aquella manera, doncs aquell circuit tendeix a repetir-se. Llavors, aquella manera de solucionar aquell conflicte, sigui ansietat, sigui estrès, tendeix a replicar-se la manera com l'havia resolt inicialment, a no ser que facis un autoconeixement profund i un canvi d'estratègies, que és possible, però que no facilita el món actual on et diuen que no hi pots fer res, que et prenguis la pastilla. Llavors, tornant a la Laura Martín, López Andrade i al Javier Colina, jo soc realment crítica amb el diagnòstic perquè no penso que aporti gaire. De fet, quan ens donen un diagnòstic, a moltes de nosaltres ens el canvien diverses vegades al llarg de la vida, fins a quin punt era tan útil si no servia ni pel tractament, ja que el tractament no va tan vinculat al diagnòstic com així als símptomes, però per mi era molt interessant la conversa que hi ha hagut abans amb l'Antonio, que explicava com el canvi climàtic és un símptoma, és la febre, però no és el problema en si, no és la causa. Doncs amb la salut mental passa igual, tenim tot de medicació tapant símptomes, tapant l'escolta de veus, tapant l'ansietat, semblant que tapa la depressió, però en el fons si rasques està allà en el fons que quan et deixes de prendre aquell fàrmac, si no es resol els problemes reals que hi havia a l'inici, no és normal, o sigui, és normal que torni a aflorar. I llavors, clar, la mirada biologicista ho veu com si, veus, la medicació et protegia. No, la medicació ha fet que no canviï res de la meva vida perquè m'he estancat aquí. I llavors, quan treus la medicació entre el mono perquè síndrome d'abstinència de la medicació i que no havies treballat suficientment els problemes que t'havien portat a aquella situació, és normal que moltes persones tornem a tenir una crisi similar.
si no hem pogut treballar amb nosaltres mateixes, no? Quina era la causa real d'aquell patiment profund, que quan rasques moltes tenim. I per això moltes de les entitats que estem aquí segur que estem relacionades amb un patiment molt fort, previ, que pot desembocar en temes de salut mental, sigui amb abusos o autolesions, suïcidis, o sigui, quan hi ha un... Per tant, passo la paraula, però crec que aquí tenim molta relació. Si voleu comentar alguna cosa, si no tinc més preguntes, Como quieras. Sí? Lo que veas. Sí? No, jo el que anava a preguntar és una mica, des dels vostres projectes, quins buits esteu cobrint, complementant de lo que seria el sistema públic, no? Alberto. Sí, pues te iba a contestar eso antes, o sea, que súper bien. O sea, me iba a ir al tema de que hablabais del altersistema, ¿no? Y yo creo que en mi caso, ¿no? Hablando de los grupos de ayuda mutua o los grupos de palabra, creo que es algo complementario, es decir, que creo que muchas veces lo vemos como o una cosa o la otra, y yo creo que lo interesante es que haya diferentes opciones, ¿no? Y que sea efectivamente complementario, ¿no? Yo creo que este altersistema, ¿no? Igual me estoy yendo de lo que has preguntado. ¿Puede ser? No. No, vale, perfecto. Creo que está la parte, esta parte comunitaria que comentaban antes en la otra ponencia, ¿no? Que es súper vital, porque hay muchas veces que es desde una consulta, ¿no? Acompañar a una persona que ha sufrido una agresión sexual. Hay muchas cosas que puedes trabajar para hacer el proceso de sanación, pero hay otras que es que no vas a poder hacer desde ahí, que va a tener que ser en vínculo con otras personas, en grupos de ayuda mutua, en el caso de Ángel, con los grupos de palabra, ¿no? Una víctima, por ejemplo, de abuso sexual infantil, pues hay muchas necesidades que el sistema no está cubriendo y que no puede cubrir, ¿me explico? Es decir, desde un juicio, haciendo un juicio, que un señor te diga si tienes o no tienes razón, eso no te va a dar el poder, y al final una agresión sexual en última instancia es un abuso de poder, y de lo que se trata en todo el proceso de sanación, ¿no? Es que esta persona pueda recuperar el poder, y para eso es importante que pueda tomar las decisiones que quiera tomar cuando las necesite tomar y con quien las quiera tomar. El tema de etiquetas yo creo que es interesante, ¿no? Porque yo creo que viendo a las personas, ¿no? que hemos sufrido una agresión sexual, pues hay muchas que no se sienten identificadas con víctima, ¿no? Con la palabra de víctima, hay otras que lo necesitan. Y al final yo creo que es algo temporal, es decir, viendo procesos de sanación, ¿no? Al final llega un punto en el que dejas de ser víctima, dejas de ser superviviente y pasas a ser, pues, una viviente más, que vives tu vida de manera plena, pero en ese proceso sí que es verdad que hay veces que necesitas, pues, apropiarte de esa etiqueta, ¿no? Y de hecho, por ejemplo, llevándolo ahora al tema de hombres, ¿no? Ahí también con el tema de etiquetas, vemos un poco el sesgo de género, porque preguntarle a un hombre, ¿has sido agredido sexualmente? ¿Eres víctima? Muy probablemente te voy a decir que no. Es decir, la manera de aproximarnos a estas realidades va a tener que ser diferente, porque ahí va a haber mucho bloqueo y va a haber mucha resistencia. Respecto a las etiquetas, que yo creo que las etiquetas al final pues, funcionan de maneras diferentes dependiendo del contexto y sobre todo la persona y la vivencia, ¿no? Doncs en el nostre cas, en el que tu comentaves, tenim els dos casos. Com bé ha explicat el company, no m'estendré, nosaltres fem GAMS i totalment d'acord en la línia de que és totalment complementari. No és que estem suplint un buit, no? Ha de venir des de la comunitat i és una altra perspectiva i totalment necessari. Però sí que és veritat que suplim buits, perquè fem altres activitats, com per exemple grups psicoeducatius per familiars, acompanyament a familiars, grups psicoeducatius per professionals, acompanyament a familiars, a professionals, professionals que estan dintre del sistema de salut. Fem moltíssim acompanyament. Nosaltres, tiro una passa enrere, ajudem a tothom que estigui proper a algú en risc de suïcidi. En aquest sentit, aquesta és la psicoeducació que fem. Doncs estem suplint això, perquè a un familiar no pot ser que una persona faci un ingrés que potser ni s'ho venia a venir al seu familiar, que faria aquest ingrés, l'ingressen i no li expliquen absolutament res. I després l'instrumentalitzen i li diuen que faci d'infermer a casa amb el seu familiar. I no li han explicat absolutament res, ni el per què, ni com funciona, res. Si ja la persona en risc de suïcidi té poca atenció, doncs els recursos pels familiars és impressionant. Llavors, una mica la crítica aquí al damunt de que estem suplint aquest forat, al damunt ens diuen
No ens ho diuen, però una mica en relació a la meva primera crítica és fes-ho, però no et queixis, no facis crítica. O sigui, fes-ho dintre del sistema, tot i que el sistema no està assumint aquesta tasca. Llavors, fes-ho, però calla't, perquè si no et calles, com al final bevem d'aquest sistema, doncs, aquest tercer sector maltractat i al damunt que ens donen les migajes que queden, és com et queixis i facis un espai de crítica, perquè al final som primera persona totes. Una de la nostra funció és ser la veu d'aquestes famílies que no poden arribar a ser aquesta veu. I nosaltres hem sortit i som canyeres, i sortim al periòdico, i hem ficat, hi ha un pla de prevenció de Catalunya. 2 anys porta el pla de prevenció del suïcidi a Catalunya. No s'ha fet una rendició de comptes a la ciutadania. No s'ha fet res, absolutament res, i nosaltres hem sortit i hem demanat explicacions. I hem ficat de relleu que la persona i el pla director, la persona directora d'aquest pla no sap treballar en xarxa, no sap treballar en comunitat. Com s'ha de donar veu al sistema si està dins del sistema sanitari mental? Si és que és l'únic que... O sigui, porta tot el pes. I, doncs aquí hi ha les conclusions de què està passant i per què es maltracta en quan tens aquesta veu crítica i fas una mica de crítica d'aquest sistema, que estàs cobrint com pots i amb els pocs mitjans que tens. I avui estic molt cabrejada, perdoneu. Sí, es nota, Bueno, crec que ens podem donar permís entre totes per estar enfadades una mica, no? També? Sí, estic enfadada també. I quan dèiem que la prevenció, que hi havia una companya que parlava abans de la salut pública i que sí que s'ho creuen. Doncs això es demostra amb el pressupost també. O sigui, s'ho creuen una mica, i a l'Agència de Salut Pública algú s'ho ha cregut pel camí, però el pressupost és molt petit. Aleshores, si realment tinguessin aquesta visió més comunitària de la salut i també de la salut mental, que no hi és, o sigui, no és prioritària i és amb migajes, com comenta la companya, doncs tindríem un pressupost molt més elevat. Ara tenim, des de la Federació Veus, diré què fem i entendreu, fem representació institucional, també ens barallem amb el pla director, perquè tinguin una mirada més transversal, que no es tracti la salut mental des del Departament de Salut, que es tracti des dels drets socials, des d'igualtat, des d'habitatge, des d'interior. Tenim tota una lluita perquè pensem, com explicava el professor anterior, que o vas als drets humans coberts o aquí tenim una feinada per fer, o sigui, s'ha d'anar per allà. Què passa? Que tenim unes resistències no verbals, però sí reals, del Departament de Salut, que vol continuar manegant la major part del pressupost a nivell d'atenció a la salut mental. Clar, això que a nivell de prevenció, zero patatero, no? On va el que va a salut? Doncs prioritàriament a fàrmacs, a psiquiatres, a algun psicòleg poquíssims, perquè hi ha molt poca psicologia pública, i treballadors socials, terapeutes ocupacionals, això és irrisori el que hi ha, o sigui, ojalà que segur que n'hi ha entre el públic, i m'encantarà que n'hi hagueu, però esteu en el sector, en el tercer sector, la majoria de vosaltres, i alguns molt poquets dins de la pública, i costa molt fer feina. I ara, tornant al que fem, a part de la representació institucional on ens barallem amb tothom, doncs tenim 8 entitats federades. Dins les entitats és on s'exerceix més el que és l'atenció directa, com els GAMs que tenien el company, grups d'ajuda mútua, que té a veure amb el canvi del sistema d'atenció, com explicava l'Antonio, amb una mirada molt més horitzontal. És un suport entre iguals, de tu a tu. Ja coneixeu els GAMs, no cal que us ho expliqui. Tenim GAMs, o sigui, Matisos ofereix GAMs, l'associació Emília ofereix GAMs. Emília ofereix GAMs tant per primeres persones, tothom sap què vull dir, no?, quan parlo de primeres persones. Sí, hem passat. Per l'experiència pròpia, doncs n'hi ha GAMs per primera persona i també GAMs per a familiars que també ho necessiten. Llavors tenim Matisos, que és una associació sociocultural que vol transformar tot el tema del patiment, o sigui, millorar la recuperació a nivell de salut mental, però a través de l'art. Tenen tallers de fotografia, tenen la Trifulga dels Fútils, que fan una obra de teatre molts cops a l'altre festival, o sigui, tenen un taller de literatura, tenen molta cosa sociocultural, com Radio Nicòsia, que és una altra entitat federada que també fa una gran tasca sociocultural,
a part del programa de ràdio i d'oci compartit, a través de la pròpia cultura, on vas al Liceu o a molts espectacles i a molts llocs per 3 euros, segurament moltes de vosaltres ho coneixeu també. O sigui, us he parlat de Nicòsia, us he parlat de Matissos, us he parlat d'Emília, em falta Imagina, que fan teatres, també fan sensibilització antiestigma en escoles primàries a través d'obres de teatre, com per exemple les zapatilles amarilles. Tenim el grup de recerca en primera persona, que el que fan és investigació, sobretot psicosocial, i tenen molt poc finançament, es van presentar a la Marató, estem en aquest percentatge ridícul del que va parar a la investigació psicosocial. El grup de recerca. Tenim AIXEC. AIXEC és una entitat que no és sòcia, és una entitat col·laboradora perquè està formada per professionals. Les entitats sòcies són entitats formades o dirigides per primeres persones. Per tant, AIXEC és un club social preciós i molt lluitador i trencador, amb una visió molt crítica, que estan allà, venen a l'assemblea, es paguen la quota i no tenen dret a vot. Vull dir que volem, si teniu ganes de ser entitat col·laboradora, clar que sí, esteu benvingudes. Ja porto 6, em falten 2. Hi ha ADEM, que és la primera que es va generar a nivell de Catalunya, a nivell d'associació en primera persona. Penso, no us sabria dir la data, crec que el 2010 o així, no n'estic segura, o abans. No et sé dir la data, és la primera segur, i abans del 2010, perquè del 2010 és activament i obertament. Per tant, abans ja hi eren, ADEM. I me'n falta una. Quina m'hauré deixat? Quina pena. He portat díptics. Després els agafo i us repasso la que m'he deixat. Em sap molt greu si em senten des de les entitats federades i fan una gran tasca. Llavors, des de la federació, fem bàsicament 2 projectes forts. Un és la defensa dels nostres drets a través de l'Observatori de Drets en Salut Mental, on a part de recollir aquestes vulneracions de drets intentem donar sortida i vincular-nos en xarxa amb altres entitats que puguin oferir, per exemple, advocats, que nosaltres no tenim. Tenim també tot el projecte de suport mutu o suport entre iguals, que té molt a veure amb el que parlàvem i aquesta horitzontalitat, on promovem la inclusió del peer-to-peer, que suposo que el coneixeu, el tècnic de suport, els tècnics i tècniques de suport entre iguals dins de diversos espais. Hem començat pressionant molt per entrar al sistema sociosanitari, però en realitat pot anar a les empreses, o sigui, al final el tema de salut mental està a tot arreu. I llavors ja us he dit 2 i tenim un grup d'escoltadors de veus que vindria a ser un GAT, un grup d'ajuda terapèutica, perquè els GAMs són mutus, són entre iguals, no està facilitat per un professional, està facilitat per iguals. Els grups d'ajuda terapèutica estan facilitats per algun professional. En aquest cas, el grup d'escoltadors de veus és un GAT, té una psiquiatra i un treballador social molt crítics i alineats amb la Hearing Voices Network, que tenen una visió que l'escolta de veus no és un símptoma ni alguna cosa a erradicar, sinó una característica amb la que podem conviure i simplement hem de veure la manera. I ja està, que si no... Jo aprofito que la Maria ha extès una mica la xarxa de la Federació Veus per preguntar a la resta de persones que ens acompanyen com col·laboren o com treballen des del col·lectiu amb xarxa i amb quines dificultats, amb quins reptes es troben i si volen també podeu incidir una mica més explicant una mica el vostre projecte i d'alguna manera com s'extén amb altres col·lectius. Qui vulgui. María lo acaba de hacer. ¿Cuál es la pregunta? Sí, la xarxa, ¿no? Vale. Sí, la xarxa. La xarxa, la paraula és la xarxa. Sí, respecto a Arrimando el Hombre, pues somos un poco bebés, llevamos poquitos meses, entonces, pues bueno, poco recorrido ahí en cuanto a xarxa, pero sí que es verdad que hemos podido colaborar con algunas entidades, ¿no? Y Àngel Blau. ¿Cómo colabora en xarxa, Àngel Blau? Pues... Joder, me he quedado en blanco. Perdón. ¿Quieres ir tú primero? Sí. Es que no me lo he pensado esto. Bueno, nosaltres des de l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi sempre intentem col·laborar en xarxa. Això significa, ara actualment estem tant a Barcelona com a Reus a nivell territorial
presencial, però atenem a qualsevol que ens contacti. Quan dic qualsevol, ens han contactat des de Mèxic, des d'Argentina, mirem les maneres i sempre atenem totes les peticions. Però a nivell territorial estem aquí i intentem sempre estar en xarxa. De fet, amb la Míriam i la Mònica de Salut Pública estem col·laborant també, sempre intentem al territori, també contactem amb totes les associacions que ens poden ajudar, perquè al final ve una persona, una família, un professional amb un cas concret, i és més enllà de la prevenció del suïcidi, on nosaltres acompanyem i fem moltes vegades acompanyament emocional, fem escolta activa i després també veiem quines altres entitats poden ajudar. Doncs si aquí potser una associació que té perquè acaben de fer aquest diagnòstic i les associacions tenen aquesta veu crítica. Per exemple, un TLP, acaben de fer aquest diagnòstic. Doncs està Family Connections que ho veuen des d'aquesta mirada psicosocial i és de dir, traiem una mica aquesta etiqueta del DSM i tota aquesta crítica que hem fet i apropen aquesta mirada diferent i donen aquesta esperança als familiars, que hi ha alguna cosa més que aquests contínuament ingressos i medicació pel seu familiar. Llavors, nosaltres sempre treballem des de les famílies perquè nosaltres som totes supervivents, que significa que hem perdut algun ésser estimat per suïcidi. Llavors, treballem des d'aquí, des de tota la complicació i violència estructural que ens trobem per poder treballar des d'aquí. I sempre intentem fer aquest treball en xarxa. De fet, a Catalunya hi ha 4 associacions actualment que treballen en prevenció del suïcidi i estem constantment en contacte. És a dir, si algú ara ens contacta amb nosaltres, però creiem que la petició la pot acompanyar millor una altra de les 4 entitats, nosaltres derivarem la petició i farem aquest acompanyament. És a dir, no entenem el nostre treball i la nostra tasca que no sigui en xarxa. I si en algun moment us convido a que si des de les vostres entitats creieu que pot haver un encaix i que seria interessant conèixer-nos, que ens contacteu també perquè és així com treballem al final i podem fer alguna cosa. I respecte al treball en xarxa de la Federació Veus, per començar, ja que us he explicat les entitats federades, doncs el treball en xarxa és també entre elles, o sigui, entre les 8 entitats que tenim, però a part d'això, en salut mental hi ha molt potents, la Federació Salut Mental Catalunya, hi ha Obertament, hi ha Activament Catalunya Associació, que és una entitat que actualment no està federada, ho havia estat, el 2017 van sortir. La Federació Veus es va iniciar el 2014, perdoneu, tenim un recorregut. Doncs mira, ara ja de 10 anys, hauríem de celebrar el 10è aniversari i no l'estem celebrant, molt malament, el celebrarem. Lo estamos celebrando... 20 de Nicosia. Hoy, no, decía que estamos celebrando, estando tú en esta mesa, estamos celebrando porque si hubiera fallado el proyecto probablemente no estaría aquí. Gracias, Nedim. Guapo. Madre mía. Pues estamos, que es un proyecto muy chiquitito, en realidad, y se sostiene, ya sabes cómo es nuestro colectivo, que a veces es un poco guadiana. Entonces, bueno, ¿qué le vamos a hacer? Ahora se seca, ¿no? Sí, claro, ahora hay agua y ahora se seca y es complicado. Però a part de eso i les subvencions i Déu-n'hi-do, si entrem aquí, estem en un moment molt complicat, tant financer com de personal ara mateix. Però bueno, vamos, vinga. A nivell de treball en xarxa, també, clar, necessitem molt treball en xarxa. Al final només hi ha una persona remunerada, que sóc jo, i això és una misèria. Llavors, treballem amb Salut Mental Catalunya a nivell d'observatori, perquè ells tenen un observatori de drets en salut mental i nosaltres també. El 2023 vam fer un conveni per treballar, fer un mateix recompte de casos i passar-lo a l'Oficina de No Discriminació de l'Ajuntament de Barcelona de forma coordinada amb un informe conjunt, com a casos específics per treballar a fondo. Llavors, amb qui més ens relacionem així en xarxa? Doncs amb l'Oficina de No Discriminació de l'Ajuntament de Barcelona, que tenen advocats gratuïts, per exemple. No sempre es pot fer tot el que ens agradaria, això també és veritat, però allà estan. Treballem també amb l'Oficina per la Igualtat de Tracte i No Discriminació de la Generalitat, perquè el que us he explicat de Barcelona només porta casos de la ciutat de Barcelona. Per tant, la resta del territori no queda cobert, hem d'anar a la Gene.
Treballem també amb Som 360, no sé si la coneixeu, és una plataforma de Sant Joan de Déu que té molt, molt, molt contingut. No tot ens agrada molt, però com estem a dintre hem fet una gran estem empenyent a que canvien la mirada, no? I cada cop és menys biològica i més psicosocial, gràcies també a que estem allà pressionant, sí. Pertany a Sant Joan de Déu. Estem també amb el Consell de Pacients i Famílies de Benito Meni, on també s'està fent un gran impuls de la planificació de decisions anticipades per portar-lo a la pràctica, a qui li soni tot aquest. Estem també a l'Orgull Boig. L'Orgull Boig serà el 8 de juny aquest any. Cau en dissabte, esteu absolutament convidades, que a les 3 de la tarda a Plaça Orfila. Para los que no lo saben, es una manifestación, o al menos tenemos permiso de manifestación, ¿no? Sí, o sea, empezará con un taller de pancartas a las 3 con musiquita. También, si queréis, podéis comprar camisetas. Se recogen a las 3. y entonces a las 4:30 empieza la manifestación de Plaça Orfila, circular fins a Plaça Orfila, passant per Fabra i Coats, que arribaríem, en principi, a les 5:30, lectura del manifest, que és preciós, ja us ho avanço, i aviam si el puc penjar aviat a la web, i després de la lectura del manifest doncs, hi ha 4 actuacions musicals, sí. I llavors amb l'Orgull Boig també hem entrat en xarxa amb entitats de Mèxic i d'Argentina i d'altres estats, vull dir que intentem treballar en xarxa, sí. No sé si m'he deixat alguna cosa. Activament també fem cosetes amb ells, i fem formacions, a vegades conjuntes i a vegades en solitari, xerrades, jornades, formacions, tant a professionals com professionals sanitaris, comunitaris o altres sectors. Sí, en relació al treball en red, en xarxa, vols dir alguna cosa? Voleu dir alguna cosa? Yo ya me he acordado. ¿Sí? Endavant, Alberto. Voy súper rápido, es que me he quedado un poco en blanco, perdón. No, Creo pero que ha sido... el trabajo en red, y no tengo ninguna pretensión de salvar a nadie, pero tiene esta cosa de que el poder se reparte de tal manera que a veces uno está con tantas patas que no sabe en qué proyecto está colaborando, ni de qué manera, ni con qué fuerza. Sí, pero que a veces ocurre eso, ¿no? Y yo creo que nos tenemos que permitir un poco eso. Sí. Yo creo que han ya hablado también con que llevamos poquitos años, porque, nació en 2019, el tema, es el que es, ¿no? Tenemos víctimas, personas que potencialmente pueden cometer un delito o que ya lo han cometido, entonces, es un tema complejo, ¿no? Pero sí que es verdad que atendemos a nivel más a nivel Cataluña, ¿no? Y mucha gente nos contacta desde Latinoamérica, hay mucha gente que nos contacta. Ahora recientemente, desde el año pasado, estamos yendo a prisiones, a los módulos, prisiones en toda Cataluña, a los módulos de agresores sexuales, precisamente para esto, para poder trabajar la empatía desde otro sitio, desde un sitio que les llegue. Es decir, va una persona que es víctima y a una persona que ha estado en prisión, y desde ahí es desde donde se pueden mover cosas. Es decir, porque trabajar la empatía es algo que va desde aquí, desde el corazón, no va desde la cabeza. Entonces, desde ahí es muy potente. Por otro lado, a través de esto también colaboraremos con la prisión de mujeres porque, promoción. Ahora sacaremos un libro que se llama Cartas a la meva sexualitat, que está vinculado a la marató de TV3 de este año pasado, ¿no? Y precisamente son cartas de víctimas que escriben a su sexualidad. Y más a nivel internacional, sí que hay 2 grandes espacios que atienden a personas que han cometido el delito, ¿no? Stop It Now en Inglaterra, y luego la Charité tiene un proyecto en Alemania, Dankenfeld, que sí que nos estamos formando con ellos porque llevan muchos años y científicamente, ¿no? Que es como lo que pesa, no tanto el grupo de palabras, que es como comunitario, ¿no? Entonces eso no vale, ¿no? Pues lo científico desde el proyecto Dankenfeld, llevan muchos años y se ha visto que evidentemente, la prevención esa primaria funciona, y desde ahí estamos haciéndolo. Y aquí sí que es verdad que en el mismo año nació justamente aquí en Cataluña otra entidad que también atendía de esta manera,
hacía como un abordaje más integral, ¿no? Teniendo en cuenta a la víctima y al victimario. Pero más allá de esto, pues claro, es complicado porque quizás no tenemos tanto recorrido y no hay tanta posibilidad de hacer red en ese sentido, ¿no? Con entidades que puedan trabajar de esto. Vale, Radio Nicosia es amante de nuevos proyectos. También es cierto que nosotros en esta mesa somos los monstruos más, o dinosaurios más antiguos. Realmente llevamos 20 años haciendo un trabajo de fondo. Ahora, la Asociación Cultural Nicosia comenzó como programa de radio, siendo un espejo de lo que sucedió en el Hospital Borda de Argentina. Para aquellos que consumen Aquarius, estoy seguro que os acordaréis del anuncio. Es un programa de radio que se realiza en un hospital. La alternativa nicosiana está fuera del hospital, está en una cadena llamada Contrabanda, 91.4 FM de Barcelona. Si lo queréis escuchar en streaming, el programa de Radio Nicosia son los miércoles de 16 a 18 horas en contrabanda.org, y allí podéis picar en poder escuchar los programas en vivo y en directo. Comenzó siendo una radio y poco a poco se fue tejiendo la red, como preguntaba el compañero. Se ha ido tejiendo una red de las diferentes necesidades que iban surgiendo de todo lo que sucedía en esa radio, ¿no? Se vio que había necesidades de hacer ejercicio. Entonces, de repente, ¿no? Pues, se fueron planteando pequeños talleres colaterales a la radio, que ahora están totalmente equiparados a la propia radio, desde tai chi, yoga, ejercicios, paseos. Actualmente yo no sé si a lo mejor son 30 o 60 talleres repartidos por centros cívicos. O sea, ni siquiera tengo la información porque yo me centro básicamente en el tema de la radio y comunicación y en el apoyo de la recuperación de la voz de los compañeros que acaban atreviéndose a intentar recuperarse a sí mismos, ¿no? Porque el trabajo de Nicosia no solamente es que la persona recupere su propia voz, que se quite el autoestigma y el estigma y el diagnóstico y vuelva a ser persona. María, Pedro, Javier, María. No sé, la cosa es que en realidad Nicosia se puede interpretar de las maneras de la que hay usuarios en Nicosia. Tú puedes consumir Nicosia, pero también puedes aportar Nicosia. Yo actualmente, después de 10 años de colaborar, o 10 o algo más, creo, después de muchos años de idas, venidas y tal, me he implicado en el proyecto de tal manera que actualmente soy runner de producción, que se diría, ¿no? Preparo el estudio, ¿no? Hablo con los invitados, preparo los espacios para donde se pueda socializar. También es cierto que hemos cambiado de espacio. Después de 20 años hemos conseguido, como cadena de radio también, un espacio donde poder tener aire acondicionado, un espacio mucho más versátil, cocina, donde realmente se puede socializar, tener un espacio tranquilo y no tienes que fichar en la radio. A lo mejor simplemente esa tarde tienes ganas de charlar con alguien y ahí hay gente, ¿no? Que van entrando del estudio y saliendo y participando y es algo vertebrador a nivel de la red. 20 años han hecho que Nicosia crezca. Colateralmente existe el proyecto de Red Sin Gravedad, que son los talleres que os hemos comentado antes, ¿no? Si la persona no se implica en su propia recuperación, ya puede haber Nicosias, servicios asistenciales. Si uno no pone un poco de su parte y de su intención de querer curarse, desde fuera no va a venir, ¿no?
Nicosia lo bueno que tiene es que tú puedes no solamente consumirla, sino también aportar en el proyecto. Ahora que estamos en un espacio mucho más útil y ahora en verano, por ejemplo, hacemos un grupo de Nicosia estival. Cuando los compañeros de estructura y los técnicos, por ejemplo, no están en ese periodo vacacional en el cual, ¿no?, la mayor parte de la ciudad se acaba apagando, los centros cívicos, los mínimos de las bibliotecas y todo esto. Tenemos varios compañeros que han aprendido a utilizar la mesa de mezclas. Entonces, teniendo aire acondicionado, cafetería, el espacio del proyector para poder poner películas o intercambiar vídeos de YouTube, por ejemplo, ¿no? Y tenemos la oportunidad de autogestión en verano y lo llamamos Nicosia Estival y es autogestionado también, ¿no? Los técnicos nos han enseñado a cómo poder tener agenda en verano. Y entonces, como los talleristas, bueno, tienen sus medios para poder irse de vacaciones, pero muchos de nosotros que tenemos una limitación económica muy importante, nos quedamos en Barcelona y fue otro de esos proyectos que ha ido creciendo con el tiempo y era una necesidad a cubrir, ¿no? Y entonces los propios compañeros nos organizamos para llevar adelante ese proyecto. Y hoy en día Radio Nicosia emite durante todo el año sin vacaciones, que yo pienso que también es un paso más. Porque Nicosia no solamente es para personas con etiqueta o discapacidad, está abierto a todo el mundo, sean profesionales, sean enfermos, sean familiares. Entonces, esa colaboración se ve reflejada poco a poco, en estos 20 años, hemos ido cubriendo esas necesidades. También está implícito que si tú te expones a la radio, ¿no?, si tú quieres ir a un programa, y si tú quieres ir a un ahora el torno verde. Pero bueno, la coña es que deberían existir más Nicosias, básicamente porque son espacios donde uno puede llegar a recuperar su voz, que no tiemble, que tenga seguridad en sí mismo, que tenga cabida ese otro lado, ¿no?, el patológico ¿no?, y el de recuperar un poco tu propia personalidad, ¿no? Yo, cuando me dijeron, tú primera persona y tal, no, yo no soy primera persona, yo soy tercera persona. ¿Pero por qué? Porque yo tengo mi yo cocinero, mi yo escritor, mi yo poeta, mi yo pintor, mi yo informático, mi yo economista. De comercial soy fatal, no sé vender, eso es lo peor. Por eso digo, soy tercera persona porque tengo muchos yo. Yo no sé realmente ni siquiera, con toda la velocidad de lo que está sucediendo aquí, qué es lo que he pronunciado. Si nos envían el vídeo lo analizaré, ¿no? Porque en mi cabeza hay como una pequeña carrera a ver quién llega a ser el primero que va a pronunciar lo que sea, ¿no? Entonces, disculpad si voy saltando de tema en tema y tal, porque, pero bueno, al menos confío en mi voz y me pronuncio, aunque sea, ¿no? Y os digo, Nicosias ha de haber muchas. Espero que nazca algún proyecto vuestro aquí porque es muy sutil y poco a poco puede ayudar a las personas a recuperarse a sí mismas y recuperar su voz, que yo pienso que es una de las cosas más importantes, porque a todos los usuarios, pacientes diagnosticados, lo que les pasa es que de repente llega Navidad, te sientas con la familia y te sientes como un guisante porque no te atreves a pronunciar, no te atreves a decir algo. No vaya a ser que la cague, no vaya a ser que me miren mal, no vaya a ser que me equivoque, ¿no? Y todo ese automenosprecio se puede salvar y recuperar a través de algo tan tonto como invitar a alguien a tener un micrófono, ¿no?, y recuperar su personalidad o sea que ánimos. Os dejo ahí una semilla por si os atrevéis a hacer alguna radio comunitaria, libre, no comercial. Nedim, Alberto, Laura, Anna, moltes gràcies. Moltes gràcies. I sí, podeu aplaudir, eh? M'ha semblat alguna cosa. No us reprimiu, no us reprimiu.
I farem un torn obert de preguntes, així que convidem a totes les persones que vulgueu a plantejar qüestions, dilemes, dubtes, aportacions, el que convingui. Hola. Soc Mònica, estic actualment treballant a Salut Pública, fa poquet que he entrat, i volia dir que sempre he treballat en el tercer sector, sigui de fundacions, etc. I, òbviament, quan vaig entrar estava molt contenta, per les avantatges que es té, però sí que és veritat que, el que dèieu ara de treballar en xarxa, he tingut la gran sort, podríem dir, d'entrar aquí a Salut Pública i que sí que pensen una mica bastant, en la salut mental de la ciutadania, almenys d'aquí del municipi. I s'ha obert com un servei d'orientació i atenció al benestar emocional i mental, que el duem l'equip de Salut Pública, entre altres departaments. I una cosa que es vol potenciar, que jo crec que és molt complicat, però a l'estar aquí al mando ho intentarem, és aquest de treball en xarxa que dieu. És a dir, donar molta importància a les entitats i al tercer sector, jo crec que també és molt important que a vegades les tècniques venim, sabem què hi ha fora, sabem que sense vosaltres no funciona, perquè realment, como millor ciudadana, pienso es que el sistema va fatal y a veces como es que me quiero ir a otro sitio, pero da igual, porque en otro sitio el sistema también va fatal, ¿no? Entonces al final es lo que dice, ¿qué sistema es correcto? No lo sabemos. Però sí que és veritat que us volia dir des d'aquí que com a companya que sí que intentarem almenys des de dins del sistema poder fer un petit canvi ni que sigui amb aquest treball en xarxa, donar visibilitat, donar més espai. Tema econòmic no és una cosa que puguem tocar nosaltres, per desgràcia, però sí que és veritat que felicitar-vos per la feina que feu i que també m'agradaria després xerrar amb diferents entitats, conèixer més, i volia puntualitzar això, que empatitzo molt amb vosaltres perquè m'he trobat en una situació semblant, però ara que estic de l'altre bando és com un amor-odio, de lo podemos cambiar o intentar y potenciar esto, sobre todo, el que hi hagi la comunicació i sobretot xarxa comunitària en actius en salut. Y volia fer aquesta aportació. Sí, tal como planteas la pregunta, ¿se puede hacer algo? Tal como os mencioné antes en una de las intervenciones, proponed. Y cuando el sistema vea que funcione y vende, os lo aceptará. No os quedéis solo con el problema, intentad darle la vuelta y decir, vale, el problema existe, pero ¿qué podemos hacer? Si no hay propuestas, el problema permanecerá. Correcte. I si no és un problema, en vindrà un altre. Vull dir, sempre estarem plens de problemes, no? És això, al final, proposar. I si no, al final és com, deixem fer i al final caurà pel seu propi pes el que està passant i aquí ja podrem tornar a dir, mira, vam proposar això, tornem a provar. També penso que, a part de proposar, pregunteu a qui ho viu en primera persona en cada tema específic. O sigui, a nivell de violències de violència sexual o d'autolesions i suïcidi o de salut mental més àmplia. O sigui, penso que l'expertesa de la primera persona està molt menyspreada en general i us ho esteu perdent, no?, com a professionals, perquè tenim un gran coneixement, se li diu coneixement situat, de fet té un nom, i clar que s'ha de proposar i us animo a proposar, però no cal començar de zero. O sigui, comenceu informant-vos pels que tenim aquesta expertesa, i tots la teniu en algun àmbit, perquè tots som primera persona d'algú. Vull dir, de gènere, de LGTBI, que abans m'he oblidat que m'encantaria treballar més en xarxa amb temes de fora de salut mental, que penso que també és superimportant. I ja està. Però que això, que vulgueu proposar i voleu fer coses des de la salut pública, però reclamo l'expertesa de la primera persona. Una cosa muy rápido, No, que yo creo que también agradezco que haya perfiles como el tuyo aquí, y me explico, porque al final es importante, ¿no?, que haya gente que esté en el sistema público, ¿no?, desde el sistema, que estén en espacios así, ¿sabes? Por ejemplo, recuerdo una ponencia, muy rápido, una ponencia de Vicky Bernadette, que había una pediatra precisamente que
Claro, imaginaos que 1 de cada 5 niños, niñas ha sufrido una agresión sexual. Entonces, desde pediatría, ¿no? Ahí, no sé, porque no tengo críos, pero creo que son 16, bueno, está como pautado, ¿no? 16 veces que vas al pediatra, ¿no? Como mínimo, pues era una oportunidad de poder incorporar y poder detectar esos casos, ¿no? Entonces, que desde el sistema yo creo que ya hay gente que lo está haciendo muy bien y que está intentando cambiar el sistema desde dentro, y eso también hay que reconocerlo y aplaudirlo, ¿sabes? Porque yo creo que desde ahí dentro se pueden hacer muchas cosas. Sois les pequeñes grietes, que van sortir el tema de les grietes, aquestes resistències internes, no? Aquests treballadors que tenim a dintre del sistema però que volen fer les coses diferents, sou el motor de canvi, també. No sol. Hola, altra vegada. Està bé que hagi sortit el tema de presentar projectes. Jo tinc la meva contradicció en aquesta afirmació, perquè al final estem entrant en la lògica capitalista de compra-venta, no? Per a qui estem produint, per a qui estem fent aquests projectes, els estem fent per a les persones que ens ho compren, per a les institucions que ens ho compren, o ho fem per a la gent, no? Bueno, o sigui, no vull entrar en el debat perquè és un debat, però m'encantaria i no em vull extendre. Jo vull llançar una pregunta, perquè s'ha parlat molt del tema dels buits, no? Tot el que s'està cobrint des de la part associativa, comunitària. A mi m'agradaria, com a persona que ve de l'administració pública, també he treballat en el tercer sector social, però sí que m'agradaria llançar-vos la pregunta de quin paper hauríem de tindre. En la meva opinió, penso que hauríem de tindre un paper molt més d'acompanyar, menys paternalista, menys de tutelar els projectes de les entitats, però sí que m'agradaria que, ja que ha sortit el tema, diguéssiu també la vostra. Gràcies. La d'escoltar i acompanyar des del respecte a l'altre i facilitar aquests projectes de les entitats socials, perquè el que explicava la Laura, de que tinguem tanta burocràcia i tanta fiscalització per part de les administracions, perquè jo sí que penso que la política està per servir al ciutadà, que crec en la política pública a nivell de que és universal i gratuïta i hem de reclamar que realment això ens arribi a tots, no? Llavors, si ens ho mirem des d'aquesta perspectiva, que estan per servir-nos, esteu per servir-nos i tots els polítics haurien de viure-ho des d'aquesta perspectiva, estan per servir a la població, ostres, no ens poseu tantes traves, no? O sigui, que sigui realment més àgil, més fàcil, més segur amb convenis trianuals o que els projectes es puguin sostenir més temps. Què podeu fer a nivell pragmàtic? Doncs això, que menys burocràcia, s'ha de controlar, jo crec que s'ha de controlar que fem bé el que diem que fem, clar que sí, però, ostres, d'una forma... Més orgánica. És que no crec que ajudi gaire en aquest sentit. El proyecto es para tu familia, ¿me explico? Lo que tú vendes al sistema en realidad es para que tu familia pueda coexistir y existir todo el tiempo que pueda ser posible. ¿Vale? Y lamentablemente es el dinero, el don dinero es el que hace que tu proyecto pueda tener una trayectoria, ¿no? Y poder cubrir esos vacíos. Entonces, y la otra es, que has planteado la pregunta, acompañar, no intervenir. Una intervención supone tener que causar un mayor daño para poder... entonces, acompañar, si es posible, es yo pienso, una práctica que bueno, en la propia facultad de la UAB lo dicen, ¿no? El suflé siempre baja por sí solo. Yo he padecido brotes sin intervención, ni tampoco por los servicios asistenciales, y me he acabado recuperando, ¿no? Y he bajado otra vez a tierra sin estrellarme del todo. O sea que acompañar, intervenir, y si quieres batallar por tu familia, tu proyecto, lamentablemente tendrás que, no lo que dice María, ¿por qué justificar cada trimestre o cada semestre o no? Jo una mica també en relació, no sé si ho he entès bé, però una mica què ens passa, i estic totalment d'acord amb el que ha dit la Míriam, que al final hi ha un punt en el que o entres al joc o desapareixes. Per què? Perquè ja no només per les subvencions, sinó perquè on fas l'activitat.
només buscar un espai és tan complicat. Nosaltres vam aterrar a Barcelona i per venir aquí tenir un espai que dius, ficaré el meu temps de manera gratuïta, vull fer-ho i és tan complicat. Llavors has d'entrar en aquest sistema. I com entres? Doncs moltes vegades el que tu ja fas, que és acompanyar des d'una mirada no paternalista, des de la relació entre iguals, bueno, com això ja ho faràs, pues tampoc interessa, no? És què me puedes dar? I clar, al final és el que deia, no? Don dinero, tothom necessita un mínim per poder tirar endavant i dius, ostres, puc fer tantes coses i aquestes coses al final necessites recursos per poder-les fer i llavors entres en aquest joc de, bueno, ¿quién me compra algo perquè així puc acabar fent la tasca que realment vull fer, no? I entres en aquest joc i segons vas entrant és més complicat també sortir. I sí, estic d'acord que al final el sistema t'empenya una mica i de vegades vols fer més crítica i durant aquesta setmana que ha passat el que ja he explicat doncs m'he repensat hauríem d'haver fet aquell article, hauríem d'haver sigut tan crítics amb la nostra mirada perquè després veus altres entitats que estan més ficades, que acaben formant part del sistema i que els hi va més bé. I et planteges i dius, doncs no ho vull fer. Però realment això fica molt en joc la viabilitat de les persones que seguim fent aquesta crítica i en part doncs jo ojalà hi hagi una altra mirada i hi hagi una altra manera, però crec que has d'entrar en part del joc per poder estar. I canviar-lo des de dins. No és fàcil, som una mosca cojonera i suposo que per això també tenim tants problemes. Jo vuelvo a ser pesado, proponed. Claro, sí, propones. Y con lo que explicabas, Nedim, es que me parece muy interesante. Hay los principios de bioética, ¿no? Y hay un dels principis de bioètica és la no mala eficiència. Això ho tenen els metges, no? Tu signes... Ara estic espessa. Què signen els metges? El codi deontològic, gràcies. I allà et compromets a tenir uns principis entre els quals els psiquiatres també hi són, és la no mala eficiència. Llavors, a vegades, és molt millor no fer que fer i causar un mal. O sigui, des del diagnòstic, des de segons quins tipus de tractaments electroconvulsivos. En una ocasión Entonces me parecía sumamente interesante el no hacer muchas veces. ¿Qué hacemos? Para, no saps què fer? Si tens aquest moment de no saber què fer, no facis res. És que no facis res, perquè igual el més probable és que la caguis fent. En una ocasión, en una de las charlas, una enfermera que venía de Canadá, donde no se cronifica, una vez que se realiza la intervención farmacológica y cuando el suflé baja, como dicen algunos, cuando de repente desaparece ya lo que es la parte de crisis y se estabiliza, se retira la medicación, pero España es cronificadora. Y entonces su profesor, doctor, le dijo, intenta hacer el menor daño posible. Yo pienso que es una de las frases dirigida hacia un asistente en salud, tanto en salud mental como en cualquier otra, ¿no? O sea, vale que una pierna rota tenga un protocolo y se sepa y es visible y tal, pero ¿cómo ver algo roto? ¿Por qué mi mundo no es adaptativo y es disruptivo? Si yo hubiera publicado mis libros antes de mi primer ingreso, hoy sería un escritor con un imaginario rico y mágico, en vez de ser un ser patológico donde me han desmontado 10 veces mi constructo, en el cual yo ya no tengo ni idea de lo que estoy diciendo, si es cierto, si no es cierto, si me lo estoy imaginando, si os estoy viendo aquí o en realidad me lo estoy imaginando. Sí. Tendremos oportunidad de seguir hablando ahora mismo, ¿no? Un poquito de café, creo que hay algo para picar. Así que Nedim, disculpa que te he cortado. Alberto, a Laura, a Ana, muchas gracias. 20 muchas años, gracias. 20 años dan para mucho. O sea. Gracias.